Este es el cuento de la Cenicienta. Presten atención. Vaya tela, mireu esta, damunt, que està en esta casa, no són ni netejar, és que les orbices paresos. És que està greu de donar-te ni de menjar. Hasta que no neteges tot no vas a sopar esta nit. Pues que ho sàpigues. Ale, Bueno, bona ara compra. no com anem. Ale, que no passes bé. I quan vinga vull netejat, Vale. Xiques, que bonic tot el que hem comprat. A mi m'agrada molt. A mi també. Bueno, i ara que no mos veu ningú, me'n vaig un moment a comprar-te. Vigileu que no em vegen, Corre. Adéu. Adéu. Hola, xiques. Hola. Hola. ¿Qué feu així? Así, mirant con la gent pobra puc comprar este pa, que no Ai, m'entenia. jo això tampoc ho entenc. Qui la va ser Maria? S'ha anat a ir a tenda de la costa a comprar. Ah, doncs molt bé, ja mos vegem. Adéu. Lo que n'ha de fer perquè no s'enteren de que uno és pobre, perquè mare meva. Ja està, xiques. No hi està el dia. No. Ha vingut Victòria i a presentar factura. Ni que jo fes sé. de la tenda de la costa. Menos mal. Corrigueu, anem. Ja no puc més, és que no és forma de viure. No s'ha d'entregar bé com un fer. Avui és el teu dia de sort. Vine, i tant cantarà una cançó. Salacatula, chachicomula, vale. 7 palabras de playa que son vale. Enhorabona, ja estàs preparada per a viure la teva vida. Ja te'n pots anar d'esta casa. Gràcies. Què fas vestida així, no? D'on ho has tret? Bueno, has posat algun tratge? No, és que ha vingut la meva fada madrina i m'ha donat tot el que necessitava. Ara ja soc lliure. Entonces vas a abandonar-nos damunt de tot el que t'han fet per tu. No, jo soc com l'altres. No dono tanta importància a les coses materials. Entonces quedaràs amb nosaltres? Sí. Hem decidit fer aquest vídeo per a reflectir com la societat ens ha tornat materialista i superficial. Hem volgut representar-la modernitzant aquest conte tan antic. Pensem que la gent rica no és sempre la més feliç i que, com fa la fada madrina, tots hauríem d'ajudar els més necessitats. Esperem que us hagi agradat i que us hagi conscienciat un poc de la realitat de la nostra societat. Hola, xiques. Hola. Què feu així? Así, mirant con la gent pobra puc comprar este pa, que no m'entengueu. Vaya, I feel good. I feel bad. I do the good.